Hola, amants de la història i de la història de Catalunya. De què parlem quan parlem de nació? D'entrada, podem recordar la declaració al 1835 d'Antonio Alcalá Galiano, diputat per Cádiz des del 1822 a les Corts, deia: un dels objectius principals que ens hem de proposar nosaltres és fer la nació espanyola, una nació que no és ni ho ha estat fins ara. O bé podem recordar l'atribuïda a Cánovas del Castillo durant el debat de l'article primer de la Constitució del 1876. Diu que deien: són espanyols els que no poden ser una altra cosa. O el que afirmava José Ortega y Gasset l'any 1910: donat que Espanya no existeix com a nació, el deure dels intel·lectuals és construir Espanya. O el que deia Joan Fuster: ni l'Esperit Sant, ni vostè, ni jo, ni don José Ortega y Gasset sabem què és una nació. O bé l'objectiu del govern de Rajoy respecte a l'escola catalana, que a l'octubre del 2012 el seu ministre d'Educació, José Ignacio Wert, concretava: el nostre interès és espanyolitzar els alumnes catalans. Davant d'aquestes afirmacions, de què es parla quan parlem de nació? Imaginem-nos ara que un capvespre, tot veient un debat per la televisió sobre el procés o el dret a l'autodeterminació o sobre la independència de Catalunya, un dels nostres fills ens demanés: pare, som una nació? Què li respondria? Descartem el sí o el no taxatiu. Com a pares buscaríem una explicació per tal de potenciar l'esperit crític. Bé, doncs, a la recerca d'una definició, es podria optar per buscar en un diccionari el terme nació, llegir-ne la definició que s'hi fa i comprovar si Catalunya compleix o no els requisits definits. D'entrada, podria semblar adient fer servir el Diccionari d'Història Universal Chambers, editat per Edicions 62 l'any 1995. Tindríem un primer ensurt en veure que no hi ha cap entrada amb el mot nació. Es fa difícil entendre que nació no sigui un concepte històric prou important per a no sortir en aquest diccionari. Bé, aleshores es podria optar per consultar el Diccionari d'Història de Catalunya, editat per Edicions 62 el 1992. Sembla una obvietat que aquí sí que s'hi trobaria una llarga definició amb l'origen del mot, la seva evolució semàntica, les interpretacions que se'n fan actualment. Doncs no, tampoc hi apareix la paraula nació, i l'entrada nacionalisme remet a catalanisme. Tampoc trobem el terme nació al diccionari Oxford Complutense de Història Universal del segle XX, editat per l'editorial Complutense el 1998. La reacció immediata podria ser: si no es troba aquest concepte en diccionaris històrics de referència, cal suposar que no es tracta d'un concepte històric? Serà psicològic per allò del sentiment nacional? Serà antropològic per allò de la identitat nacional? Serà sociològic per allò del poble? O potser econòmic per allò de la riquesa de les nacions d'Adam Smith? Es pot fer un darrer intent i via internet es pot consultar l'Enciclopèdia Britànica i, després de definir-la com a people, remet al mot nacionalisme. Serà la nació, utilitzant els termes de Hobsbawm, una realitat inventada o una comunitat imaginada, com afirma Benedict Anderson, i per això no té cabuda en diccionaris d'història? Com podem, doncs, respondre a la qüestió plantejada si no està clar de què parlem en fer servir la paraula nació? Quin sentit pot tenir afirmar o negar que Catalunya o Espanya o França o Brasil o el Japó o Andorra o Mònaco siguin una nació? No podem, doncs, respondre a la pregunta inicial de si som o no una nació, atès que no tenim una definició de referència consensuada pel cap baix pels historiadors. Sempre, però, tenim l'opció d'agafar la definició que més ens convingui o que més s'adapti a la nostra ideologia, com se sol fer per part de bastants polítics.
ens queda tanmateix l'opció de preguntar-nos per què no hi apareix. Potser, com ens diuen el sociòleg Giner Pollack Oms en l'article El concepte de nació avui, sempre ha estat difícil definir satisfactòriament per a tothom el que és una nació. Ara, en ple segle XXI, continua sent-ho. Cap nació encaixa en una definició empírica i objectiva. No hi ha un model sociològic perfecte de nació. Ni la llengua, ni el territori, ni la psicologia col·lectiva, ni els cultes públics, ni el nombre de manifestants a favor o en contra seu la defineixen sòlidament. Bé, en aquest vídeo no aspirem doncs tant a definir el concepte de nació com a esbrinar per què aquest concepte no apareix en els diccionaris d'història. Segurament hi ha moltes maneres de realitzar, diguem-ne, aquesta recerca a l'inrevés, saber per què no hi ha. Bé, d'entrada comencem, per tant, formulant les preguntes bàsiques que considerem necessàries per poder afrontar aquesta qüestió. Una possible manera de presentar aquest procés és formular preguntes que presentin un ventall el més ample possible de problemes. Vet aquí els que ens podem plantejar. Quan a París va rodar el cap del rei Lluís XVI, el crit que es va aixecar a la plaça fou «Vive la nation!», o sigui, que la nació no és el rei. Això deu voler dir que la nació és el poble. Però qui era la França revolucionària al poble? El tercer estat? El quart estat? El sans-culotte? Tots? Si l'ONU és l'Organització de Nacions Unides, per què només hi són representats els estats i no les nacions sense estat? És que estat i nació són sinònims? També el seu precedent, el primer intent pràctic d'organització internacional incorporada al Tractat de Versalles del 1919, es deia Societat de Nacions. El Trofeu de les Sis Nacions és una competició de rugbi entre Anglaterra, Escòcia, País de Gal·les, França, Itàlia i Irlanda. És conceptualment el mateix, Escòcia, País de Gal·les, França i Itàlia? Tenen el mateix estatus polític? No tenen Gal·les i Escòcia selecció pròpia de futbol? I no juguen els de Belfast en la selecció de rugbi d'Irlanda i no en la d'Anglaterra? Doncs per què a Espanya no hi ha seleccions per comunitat autònoma? Per què només hi ha una selecció nacional? Israel és una nació o un estat? Quan no existia l'estat actual d'Israel, existia la nació jueva? Singapur, Taiwan, Sud-àfrica són estats, però són nacions? Quan Alemanya estava dividida en Alemanya Occidental i Alemanya Oriental, es tractava d'una sola nació dividida en dos estats? Implica això que estat i nació no tenen per què ser coincidents? La Guerra de Corea del 1950 al 53 va comportar la partició de Corea en dos estats, però no segueix existint una sola nació coreana? El 5 d'octubre del 1143, Alfons I va signar amb el seu cosí Alfons VII de Lleó el Tractat de Zamora, que va reconèixer la sobirania portuguesa, independència que fou atorgada definitivament pel papa Alexandre III el 23 de maig del 1179 amb la butlla pontifícia Manifestis Probatum. Ja va ser una nació llavors Portugal? Però arran la crisi de successió portuguesa del 1580 va perdre la independència amb la formalització de la Unió Ibèrica sota Felip II. Doncs bé, del segle XII al XVI, què va ser Portugal? No tenia estat, però era una nació? I amb la restauració de la independència des del 1640, inici de la guerra de la restauració, fins a la signatura del Tractat de Lisboa de 1668, va tornar a ser una nació o només un estat? Davant d'això ens preguntem, és l'estat qui crea la nació? O és la lluita nacional, els nacionalismes, els qui creen l'estat? Per a l'existència d'una nació, és imprescindible l'existència d'un territori? Coincideix la nació jueva amb els límits de l'estat d'Israel?
on existeix la nació kurda? En els pobles nòmades, la nació viatja amb ells? O els nòmades no poden constituir-se en nació? És un problema de territori o d'estat? La identificació poble, llengua, territori no va ser originada durant el romanticisme, en el context de la creació dels estats-nació i del colonialisme, un moment en la història d'Occident obsessionat per la delimitació i creació de fronteres i pel repartiment del món entre els estats poderosos? Sovint es tendeix a identificar una cultura amb un poble i un territori. No s'està pensant més aviat en l'època medieval? Actualment és vàlida aquesta identificació? El sentit geogràfic que podien tenir les nacions en un cert moment, té sentit que el mantinguem en un moment de grans processos migratoris, de fluxos de capitals i mercaderies, de deslocalitzacions, de mundialització i de difuminació territorial? El sentiment de territorialitat, vigent durant segles, en què la majoria de gent no sortia pràcticament del seu poble o comarca, es pot mantenir en un moment de gran nomadisme o de viatges massius? És que els pobles són homogenis i la cultura només està feta de consens? O és que acceptem el determinisme del territori? I ja que parlem de colònies, el dret d'autodeterminació el tenen els estats, les nacions o els pobles? Per què les colònies el varen poder exercir? Perquè eren estats, oi? Es varen tenir en compte els diferents pobles o tribus del Congo, de Kènia, d'Argèlia? Observem les fronteres dels estats africans. Les línies tirades amb regla en un despatx de qualsevol ministeri d'un estat europeu, què separen realment? Té el mateix sentit parlar de nacions a Europa que a Àfrica o a Àsia? Hi ha nacions a les quals s'hi pot entrar i se'n pot sortir. On pot decidir ser francès o britànic, si un en té la determinació i la voluntat. A d'altres, en canvi, només s'hi entra per naixement. Hom no pot decidir ser alemany o serbi o croat perquè es neix alemany, serbi o croat. De fet, els fills dels xilens nascuts a la regió de Valdivia, si són d'ascendència alemanya, descendents dels emigrants alemanys que hi van anar a finals del segle XIX, obtenen immediatament el passaport alemany al consolat més proper. En canvi, un turc de Kreuzberg, de la segona generació nascuda a Berlín, tercera des que el seu avi va emigrar, tindrà les dificultats més grans per arribar a ser membre de la nació alemanya. Per què no es deixa votar als alemanys que són fills o nets d'immigrants turcs? El dret de vot té a veure amb la puresa de sang o amb el fet de formar part de l'ètnia originària? Només els que formen part de l'ètnia originària tenen tots els drets de ciutadania? Els colons que s'independitzaren d'Anglaterra i crearen els Estats Units van deixar de ser anglesos i esdevingueren americans amb aquest acte polític? Van deixar de sentir-se d'una nació i passaren a ser-ne d'una altra? Es pot canviar de nació com qui canvia d'estat? Varen deixar de pertànyer a una nació per passar a pertànyer a una altra? No compartien la mateixa llengua i cultura? Quant temps cal i què ha d'esdevenir per deixar de ser d'una nació i sentir-se que es forma part d'una altra? Només cal el sentiment? No és pel cap baix curiós que, si considerem que els Estats Units són una nació, aquesta estigui formada per la barreja de successives onades migratòries d'arreu del planeta, menys dels qui n'eren originaris, que s'autoproclamen nacions índies. En aquest context, cal identificar nació i ètnia? Són les ètnies les que estan a la base de les nacions? Amb una multiplicitat de llengües i d'ètnies i cultures, ens podem preguntar: Xina és una nació?
l'Índia és una nació. En el preàmbul de l'Estatut de Catalunya del 2006 hi podem llegir: el Parlament de Catalunya, recollint el sentiment i la voluntat de la ciutadania de Catalunya, ha definit Catalunya com a nació. No entrem aquí en el recurs d'inconstitucionalitat 8045/2006 interposat per 99 diputats del grup parlamentari popular del Congrés en relació amb diversos preceptes de la llei orgànica 6/2006 del 19 de juliol de reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que podem consultar en el BOE. Bé, doncs, en aquest preàmbul s'afirma estatutàriament que Catalunya és una nació que arriba pel sud fins al riu de la Sénia. Delimitació políticament irrefutable, institucionalment clara, i que ha estat votada en referèndum. És, doncs, la nació un projecte polític que té com a finalitat que un poble pugui, mitjançant la sobirania nacional, formar un estat propi? Si no es té aquest projecte, ja no podem parlar de nació? Però què o qui dona la sobirania a un poble per tal de poder esdevenir un estat? Què formen llavors el Rosselló, la franja de Ponent o d'Aragó, el País Valencià i les Illes Balears, és a dir, els territoris formalment i estatutàriament exclosos de Catalunya Nació? Qui afirma que Catalunya és una nació i ho posa en l'Estatut de Catalunya, pot afirmar alhora que els països catalans són també una nació? O atès que cap parlament defineix els països catalans com a nació, no són una nació? O és que hi ha poca gent que ho reivindiqui? O s'ha de recórrer a la fórmula de confederació de nacions? Però els que es confederen no són els estats? Què seria, doncs, Suïssa? Una confederació de nacions o d'estats? Seria una nació? Per tal que existeixi una comunitat nacional, sembla condició necessària i suficient que ho cregui un nombre prou gran de persones durant un temps prou llarg. Però quantes persones i quant de temps? En el cas d'Espanya, no hi ha cap dubte que hi ha molta gent que creu, des de Cadis fins a Cadaqués, des del Cabo de Gata fins a Finisterra, que són espanyols i que Espanya existeix com a nació. Els que afirmen que Catalunya és una nació, què els legitima per a dir que Espanya no és una nació? I viceversa, els que diuen que Espanya és una nació, en què es basen per dir que Catalunya no és una nació? I en què es basen per dir que Espanya ho és? Si Espanya és la nació espanyola i, per tant, nació de tots els espanyols, com hi cabrà una altra nació en la nació, suposant que la categoria de nació sigui la mateixa? Es parla d'estat plurinacional. Si definim la nació com a projecte polític per esdevenir un estat, té sentit parlar de les nacions índies als Estats Units que no reivindiquen la independència? Ens plantegem ara el cas de la petita república de Moldàvia, limitada per Ucraïna i Romania, amb un territori de 33.846 quilòmetres quadrats, una mica més gran que Catalunya, que en té 31.895, i una població de 2.500.000 d'habitants, segons el cens del 2021. Moldàvia va declarar la seva independència amb les mateixes fronteres que l'anterior República Socialista Soviètica de Moldàvia el 27 d'agost del 1991, com a part de la dissolució de la Unió Soviètica. Inicialment, va existir un moviment orientat a la reunificació amb Romania, però un referèndum al març del 1994 va rebre una enorme majoria de vots a favor de la conservació de la independència. Pel que fa a la composició ètnica i lingüística de la seva població, es compon més o menys d'un 64% de romanesos, un 13,8% d'ucraïnesos, un 13% de russos, 3,5% de gagausos, 2% de búlgars i un 3,2% d'altres procedències. Moldàvia s'ha trobat
en el moment de constituir-se en un estat independent, dividida en tres entitats polítiques diferenciades. L'anomenada República de Transnístria, o República del Dniester, que s'havia autoproclamat el 2 de setembre de 1990 amb la seva capital Tiraspol i una extensió de 5.000 km quadrats i uns 800.000 habitants russòfons que temen convertir-se en una minoria oprimida dins d'una Moldàvia independent i de parla moldava o romanesa, i on s'ubica el 14è exèrcit rus. Pel que fa a la composició ètnica i lingüística, segons el cens del 2004, no confirmat, la població estava constituïda per un 32% de moldaus, un 30% d'ucraïnesos i un 29% de russos. Al sud d'aquest petit país, la República de Gagauzia també s'havia autoproclamat independent el 19 d'agost del 1990. Amb 1.800 km quadrats de territori i 150.000 habitants, amb Komrat com a capital i de parla turca, i una composició ètnica del 78,7% de gagausos, 5,4% de moldaus, 5,5% de búlgars, 5% de russos, 4% d'ucraïnesos i 1,3% de gitanos. Amb aquestes dades, es pot dir que existeix la nació moldava? En cas afirmatiu, quina definició li faríem correspondre? Quin paper hi juga l'atzar, és a dir, les múltiples interaccions econòmiques i polítiques que es donen en tot procés històric en la conformació dels espais nacionals? Imaginem-nos que Bismarck hagués incorporat Àustria al Reich. Voldria dir que actualment no existiria ni l'Estat ni la nació austríaca? O només no existiria l'Estat austríac? O que Portugal no s'hagués independitzat d'Espanya? Existiria la nació portuguesa? I què són Andorra, Mònaco, San Marino, Luxemburg o les Illes Fiji? Per què algunes nacions no han pogut constituir-se en estats i altres sí? Pensem, per exemple, en Escòcia, en Gal·les, en Catalunya, amb el País Basc. Senzillament perquè algunes varen guanyar una guerra com Portugal. I per què la varen poder guanyar? Per sort? Per una determinada correlació de forces o d'aliances? Quin paper hi varen jugar les corresponents classes dominants? Es pot realment parlar de nacions abans del segle XVIII? O només es pot parlar de nació quan s'aplica a aquelles societats que han experimentat o sofert un determinat procés històric més o menys relacionat amb les revolucions burgeses? Sovint s'apel·la a la memòria històrica per a la construcció nacional, però no s'afirma que la història l'escriuen les classes dominants? A través de quins filtres s'han seleccionat uns esdeveniments i no uns altres? Qui ha ritualitzat algunes commemoracions? Qui ha fet que tal dia fos el dia nacional? Qui ha seleccionat uns personatges convertint-los en pares de la pàtria i n'ha rebutjat d'altres? Qui ha considerat quins són els fets rellevants? Qui escriu aquesta història? Per tant, qui i com es configura una memòria històrica? Memòria de què i de qui? A favor de què i de qui? No és curiós que tots els comtes i nobles catalans siguin bons, en canvi els senyors feudals de la resta del món siguin uns explotadors dels pagesos? És possible una història nacional exempta de mites? És possible fer història dins un estat plurinacional? O sempre les interpretacions estaran tenyides del color nacional al qual pertany l'historiador? Pensem ara en la realitat actual de la globalització. Avui en dia vivim immersos en un capitalisme globalitzat basat en la capacitat d'aquest sistema econòmic de funcionar en tot el planeta com si fos una unitat cada dia. I això significa que en aquest moment no hi ha una política econòmica nacional o una empresa que pugui ser independent del que està passant a la resta del planeta. Entre d'altres coses, perquè la globalització comença per la globalització del capital, la globalització financera. Pensem que cada dia, en el mercat de divises, es canvien uns 5 bilions de dòlars, unes 4 vegades el PIB de l'estat espanyol
que és de 1,28 bilions de dòlars. Per tant, el que s'esdevé en cada economia nacional depèn d'una sèrie de relacions econòmiques a escala mundial. Davant d'això, què hi ha darrere la pregunta de si som o no som una nació? La realitat estamental era típica de la societat feudal o de l'antic règim. Té sentit utilitzar o tindria sentit utilitzar el concepte d'estament en les anàlisis sociològiques d'una societat avançada al segle XXI? Oi que no? No s'esdevé el mateix amb els termes de nació i d'identitat nacional en un món globalitzat? El sentiment nacional no pot ser un replegament cap allò més proper, conegut, familiar, similar, davant la globalització, les migracions, les xarxes socials, etc. Poden respondre les reivindicacions nacionals i les polítiques de la diferència a estratègies defensives davant la possible uniformització i homogeneïtzació cultural del planeta? Davant l'actual pandèmia de la Covid, no hem vist com els estats-nació anaven a correcuita a comprar vacunes al marge del que passés a la resta del món, al marge dels estats que no en podien comprar? És això pel que es vol la independència? És això la funció de la nació? Quan es parla de centralisme, per què uns estats ho són i d'altres han adoptat d'entrada el federalisme o la confederació? Com i per què durant el segle XIX i en el marc del règim liberal s'imposà la visió d'una Espanya única i es frustraren els projectes alternatius que propugnaven la construcció d'una Espanya plural? Per què no va poder ser realitat una Espanya que reconegués la diversitat d'identitats culturals, que era la desitjada per molts catalans, per molts demòcrates, per exemple els republicans federals, per bona part dels foralistes bascos, dels iberistes, dels provincialistes gallecs i per regionalistes de diferents territoris? Per què no ha estat possible configurar una Espanya que, tot i basar-se en lligams de solidaritat política, reconegués i fomentés les diferents identitats i tradicions culturals? Com va ser possible que el projecte inicial de construcció de la nació dels liberals, la nova nació dels ciutadans, derivés finalment en un discurs nacionalista espanyol, essencialista, que sostenia que la seva legitimació venia de la prèvia existència d'una vella i única identitat nacional espanyola que alguns historiadors fan remuntar a l'edat dels metalls? La definició clàssica de ciutadania es basa en la condició que tots els ciutadans tenen els mateixos drets i han de complir les mateixes obligacions i respectar les mateixes lleis, i atorga als qui la posseeixen el dret de participar en el govern de l'Estat. Però a l'actualitat, la presència d'un nombre elevat d'immigrants a la major part dels estats occidentals i l'ampliació de la Unió Europea fa que alguns qüestionin aquesta idea de ciutadania i es preguntin com s'ha de definir la ciutadania en el marc europeu. Què s'ha de fer amb els no ciutadans que viuen permanentment en estats europeus? Cal donar la ciutadania a aquests immigrants o només cal ampliar els seus drets polítics? Caldria començar a plantejar una ciutadania política postnacional? Un dels temes molt vinculats al tema de la nació és el tema de la identitat. Si les persones posseixen identitats múltiples, és a dir, pertanyen de manera simultània a cultures diferents i mantenen sistemes de normes i comportaments diversos que usen en diferents contextos o àmbits, quin sentit pot tenir parlar d'identitat nacional com si fos una unitat ben delimitada? Només hi ha una manera d'identificar-se amb Catalunya, amb Espanya o amb el Canadà? I n'hi ha alguna de més bona, de més autèntica que d'altres? Es pot ser més o menys català, més o menys italià,
més o menys espanyol. Si la identitat nacional existeix, com l'experimenta l'individu? Com l'experimenta la col·lectivitat? Si es tracta d'un sentiment, com argumentar en contra dels qui no ho senten? Hi ha símbols amb els que alguns s'identifiquen. La bandera, per exemple, n'és un d'ells. Doncs, per què els seguidors neofeixistes dels equips de futbol anglesos fan onejar la bandera nacional? Per què l'extrema dreta espanyola utilitza banderes preconstitucionals? Es tracta d'un fenomen nou o és una mera prolongació de les velles formes de nacionalisme? Què pretenen, doncs, els neonazis de l'Alemanya actual, a qui no cal confondre amb els nacionalistes originals? I per què en el cas espanyol només es fa onejar la bandera constitucional en unes determinades manifestacions i per uns determinats grups polítics? Per què hi ha actualment a Espanya diferents sentiments identitaris? Un altre tema central en els debats sobre la nació és el tema de la llengua. Alemanya i Àustria parlen alemany. Es tracta d'una única nació o de dues? Tots els països en els quals es parla anglès formen una sola nació? I els països àrabs són una nació o són tantes nacions com estats? Existeix el belga i el suís i el canadenc. Sembla, doncs, que l'existència d'una llengua pròpia tampoc és imprescindible per a constituir una nació. El gir lingüístic ha reforçat la idea que, essent la cultura bàsicament llenguatge compartit, llenguatge i idioma eren la mateixa cosa i que les fronteres d'un idioma o llengua eren les fronteres d'una cultura. De fet, només són les fronteres d'una literatura i encara. Per tant, hi ha qui considera que compartir un llenguatge i un idioma són la mateixa cosa. Per què alguns nacionalismes, el català, l'espanyol, han identificat fortament idioma i cultura, convertint-lo en un lligam gairebé indissoluble per mitjà d'un poderós discurs polític? En aquest cas, no tindrien la mateixa cultura catalans, valencians i baleàrics? Tots els països on es parla castellà tenen la mateixa cultura? Un darrer element en aquest debat és el de la cultura. Si el que defineix la cultura o cultures és la diversitat, no és una simple tautologia parlar de diversitat cultural? A més, qui defineix, qui controla i difon una determinada visió del món i n'exclou les persones i idees que no hi estan d'acord? És que la cultura només està feta de consens, d'homogeneïtats? No existeix a l'interior de cada cultura grups i segments socials que comparteixen uns determinats interessos, expectatives, costums, pràctiques i visions del món diferents dels proclamats pels sectors dominants? No parlem de partits en una societat? Què vol dir, aleshores, cultura catalana o espanyola o finesa o sueca? Posem els següents exemples. Si identifiquem nació i cultura i considerem que Espanya és una nació, vol dir aleshores que catalans, bascos i andalusos i gallecs tenim la mateixa cultura? Considerem ara que Catalunya és una nació. Qui forma part de la cultura catalana? Els qui parlen català i tenen una ascendència fins al revesavi catalana? Es pot dir que a Catalunya els habitants de la muntanya, els de la costa i els de l'interior tenen la mateixa cultura? A què ens referim en parlar de cultura aplicada a pagesos, menestrals, burgesos, obrers industrials, autònoms, mestresses de casa? Quin interès hi ha a afirmar que tots posseeixen la mateixa cultura? O és que suposem que existeixen una mena de valors universals inherents a un poble, una mena d'ésser col·lectiu que està pel damunt de les classes socials, dels diferents ecosistemes i entorns, de les diferents experiències personals? A més, qui diu i des de quina estructura de poder diu qui és espanyol, català o basc? Fem un petit experiment. Mirem d'elaborar una llista amb el que considerem bàsic per a definir la cultura catalana o la identitat catalana.
ens en sortiríem? Si, com opina Gellner, només aquelles persones que comparteixen la cultura, és a dir, que formen una nació, poden constituir-se com a unitat política o com a estat, s'hauria de deixar votar a les autonòmiques els castellans residents a Catalunya o els que se senten espanyols? Haurien de poder votar en les eleccions generals els qui no se senten espanyols? I si en lloc de definir la cultura segons els paràmetres dels grups socials dominants, de les classes hegemòniques, dels centres de poder, ho féssim segons la visió i percepció de les classes o segments socials subalterns, dones, obrers, immigrants sense papers? Hi hauria tantes diferències entre les cultures, per exemple, catalana i castellana? Són tan diferents els adolescents de col·lectius ètnics diferents? O més aviat són més diferents els adolescents de classes socials diferents? La consciència de compartir espais comuns, interessos comuns, sentits i festes, segueix vigent en un món fet d'hibridacions, simulacions i fragments interconnectats en xarxa? En un moment en què la cultura està cada cop més desterritorialitzada, amb un increment exponencial del volum i la velocitat de la transmissió d'informació i la difusió incontrolada de trets culturals, es pot seguir pensant en àrees culturals separades, en cultures autòctones i cultures forànies? No serà aquest debilitament del concepte de cultura el que ha fet emergir a primer pla el d'identitat? I no serà el debilitament de l'estat-nació el que ha convertit l'argumentació política i social en un discurs cultural i identitari? És possible parlar de multiculturalitat o d'interculturalitat sense fer referència a l'estructura social que organitza la diversitat en contextos socials concrets? Per què aquest interès a utilitzar aquests termes quan totes les societats del planeta, des del Paleolític, han estat interculturals, si per això entenem que han estat en contacte amb altres cultures? Si les cultures no són homogènies, ni impermeables, ni immutables, ni essències eternes, sinó que són flexibles, fluides, mutables, canviants, contingents, desterritorialitzades i policèntriques, com i on establir els límits, la frontera entre una cultura i una altra per poder parlar de multiculturalitat o d'interculturalitat? Molts dels suposats conflictes culturals no són, en el fons, conflictes econòmics i socials condicionats per l'accés desigual als recursos i al poder? Per què, doncs, mantenir aquest interès a disfressar els problemes econòmics, polítics i socials amb fraseologia culturalista? Vet aquí algunes de les preguntes que, parafrasejant Bertolt Brecht, ens hauríem de fer per esbrinar per què el terme nació no apareix en diccionaris d'història.